L'Institut Nacional d'Estadística ha fet públic avui el cens dels ciutadans que podran exercir el dret a votar als comicis del 22 de maig. Només a Balears, 730.000 ciutadans han estat cridats a les urnes dels diferents ajuntaments. Més de 35 milions de persones estan convocades a les urnes dia 22 de maig a tot l'Estat. Només a Balears, prop de 734.000 persones tindran accés a elegir els seus representants polítics als ajuntaments el pròxim 22 de maig. En el cas dels comicis autonòmics i insulars, tenen dret a vot 726.000 ciutadans. 711.000 resideixen a l'arxipèlag i quasi 15.000 viuen a l'estranger. Són aquests els que enguany, per primera vegada, no podran participar en l'elecció dels representants municipals. Els que sí ho podran fer són els ciutadans de països membres de la Unió Europea, a més dels que han firmat convenis de reciprocitat, com ara Colòmbia, Xile, Islàndia i Nova Zelanda, sempre que ho hagin sol·licitat amb anterioritat. Les reclamacions i consultes es podran fer entre el 4 i l'11 d'abril als ajuntaments, delegacions provincials de l'Oficina del Cens Electoral i, en el cas dels residents a l'estranger, als consolats. A partir del 25 d'abril, cada elector rebrà una targeta que indicarà la taula i el col·legi corresponent.